Hola, amics cibernautes. Presentem nou còmic de la col·lecció Radical Books de l'editorial Dolmen. Aquesta col·lecció, molt ben editada, amb una tapa dura i amb un paper realment bo, ens porta al segon volum de Hotwire. Hotwire, amb el subtítol de Corte Profundo, ens torna a parlar de les aventures d'aquesta noia que es dedica a lluitar o a treballar científicament amb aquests morts vivents, entre cometes. Fem una mica de resum de què va Hotwire. Hotwire és un còmic de Steve Puig i Wallace Rehn Ellis. Steve Puig és un dibuixant preciosista, de caràcter hiperrealista, que al mateix temps no és gens dur, és un dibuixant que ens porta molt bé les caracteritzacions dels personatges i que té molt de ritme. Wallace Ellis, el guionista anglès conegut per tots per Authority, doncs ja poder que no cal ni que el presentem. Ens presenten un futur proper on els morts deixen rere seu un personatge lluminós. Aquest ésser de llum viu entre nosaltres, el podem veure, però en principi són inofensius. Estan per aquesta megalòpolis dominada per un govern de caràcter més o menys dictatorial i quasi feixistoide. El problema és quan aquestes llums blaves que en diuen es descontrolen. En aquest cas, l'exèrcit ha fet servir una màquina, una espècie de contenidor robòtic, per una d'aquestes llums blaves perquè volen fer experiments militars amb elles. Aquesta màquina es descontrola, sembren el caos, però poder no és res el que sembla. Un còmic molt recomanable, un còmic de ciència-ficció de caràcter cyberpunk, que jo crec que val molt la pena i realment està molt ben editat per la gent de Dolmen amb aquesta col·lecció que estan tractant molt bé, que es diu Radical Books. Espero que el disfruteu, perquè tota la gent que sigui fan de la ciència-ficció i dels dibuixos ben currats us agradarà.